I el conflicte que podria posar punt i final o fi en risc la seguretat de les festes de Sant Joan de Ciutadella continua obert. L'Ajuntament ciutadellenc està disposat a pagar abans d'un mes i mig als policies locals que venguin d'altres pobles a reforçar les festes i segons les condicions que tenen pactades al seu municipi, però l'agrupació sindical ho troba insuficient. També els policies de Ciutadella més es neguen a fer més hores extres, mentre l'Ajuntament no els reconegui una millora que la balança ha assegurat que no es pot negociar ara amb un govern que és en funcions. Pep Ginard, portaveu sindical dels policies, ha dit avui als Dematins, Divendres Televisió, que volen agilitar les negociacions. Per tant, nosaltres tenim aquestes reivindicacions, els venim posant des de ja fa un temps, però el que volem és que s'adoni sortida i que no s'aguanyi temps, no? Que és aquesta sensació que tenim ara mateix.